Doncs ara vosaltres veieu que estic acompanyada de la Marta Hernández, ella doncs és la tècnica de festes, molt bon dia. Bon dia. I ve acompanyada del Dani Candela, que ve des de la Comissió de Festes, molt bon dia. Molt bon dia. Per què? Per parlar una altra vegada del Cap d'Any. Sembla que va ser fa no res. I ja el tenim aquí. Sí, ja tenim aquí la festa. Tot ple d'estrelletes, que ho he vist. Brilli, brilli. M'encanta el brilli, brilli. Doncs què heu organitzat, què heu fet, què fareu, què s'està coent? Va, Dani, te toca. Bueno, lo principal que portàvem molts dies treballant... Lo principal és que t'acostis al micro, perquè si no s'enfaden amb mi des del control. Lo principal i que portàvem molts dies treballant han sigut que hem treballat molt amb el menú de Cap d'Any, qui el feia, havíem tingut diverses propostes, i bueno, al final una proposta que ens va agradar a tots de la comissió som de Vilafranca del Penedès, sí. Un càtering, i ens venen a portar aquest any el sopar de gala aquí a les festes, al Cap d'Any d'Hospitalet. Bueno, doncs molt bé, sí. Perquè se suposa que això és una de les coses més complicades, no?, el Cap d'Any, escollir i encertar amb el càtering, sí. El menú, i que estigui bo, ben servit i calent. Sí. Això és el més problemàtic. Sí. Molt important. Ja. I llavors què heu escollit de menú? Bueno, tenim com a menú adult. Sí? Fem un pica-pica, una copeta de cava, i un aperitiu, i com a primer plat tenim llamàntol al vapor de cava regat amb oli de nècora. Boníssim. Sí, té que estar boníssim. L'has provat? Sí. Està boníssim. Boníssim. Vale, què més? I de segon plat tenim 1000 fulles de vedella. També amb bolets de temporada i patates parisien. I de postres tenim el tronc de sal silvestre, que és molt típic de Nadal. I el raïm. I raïm, sí. I el vinet i el cava. I el vi, cava i aigua també. I això quan val? 69 euros, i després també, a la taula també ens ficaran torrons i la guirnalda, que és típica del Penedès. Guirnalda? Guirnalda. Això què és? Això és un coc com jo no sabia. Pa de massic així gran, i el ficaran damunt al mig de la taula i el repartiran. Abans ve el tronc de Sant Silvestre, així com a postre, però després a la taula estarà plena, que era una de les coses que ens demanava la gent, no? Que havíem ficat alguna vegada dolços i els deixaven per a tothom, i els de les taules no s'aixecaven, se quedaven sense, i llavors aquest any hem decidit cada taula tindrà el seu plat, diguéssim, de postre, i després per fer el ressopó tindran el seu cava i tindran aquest plat típic, aquest postre típic del Penedès. Molt bé, no? Sí. Que bé. La manera d'apuntar-se i de fer les reserves com és? Com sempre? Es té que fer, el flyer aquest ve un número de compte, es fa la transferència en aquest número de compte, venen a l'oficina i porten el justificant i se li dona el tiquet. Llavors, allò de les colles, perquè estiguin juntes, perquè són taules de quants? No, les taules aquest any hem obert, en un principi no ho anàvem a fer taules rodones en plan que quedessi de gala, però parlant amb el director que ho porta tot això, que no hi haurà cap problema, podrem ficar taules llargues, podem ficar taules rodones i llargues, o sigui que no hi ha un mínim. No hi ha un límit. No hi ha un límit. Tenim grups de 20, tindrem grups de 25, o sigui que no hi ha allò de dir, hòstia, que la taula és de 10-12. No, ens hem vist amb l'obligació de que molta gent, és que havien 15 i les taules són de 10, i ens hem vist amb l'obligació d'esta, o sigui que quedarà espectacular. La sala és el pavelló de l'Hospitalet, serà el pavelló, i quedarà molt espectacular. Sí, quedarà molt bonic. Sí. Amb la decoració i tot, sí. I la temàtica és xulíssima. No me la diràs. No. Això el mateix dia es veu. Digue'm el color. No. El color dominant. És un color que està de moda. El color dominant que està de moda? Vermell? Verd? Groc? Si els hi dic tots, algú caurà, no? No? No m'ho avançareu? No. Ja es veuran fotos, molt xulo. Sí, i a més qui ha vingut sap la decoració, hi ha molta gent que ve i diu, ostres, un pavelló com l'adequem, no? Gràcies a la brigada també que ens ajuda, a la brigada d'aquí de l'Ajuntament que ens ajuda a ficar les llums i les 4 detalls, més la noia que s'encarrega, l'empresa que s'encarrega de decorar, que del pavelló, que no sembla que sigui un pavelló, sembla que sigui una sala. Que bé. Queda molt bonic. Perquè després del sopar hi ha ball. Sí, tenim l'orquestra Nova Era, i després de l'orquestra Nova Era tindrem DJ també.
Sí, al final aquí fica el grup de versions perquè ells fan una d'això, però bueno, els xavals de l'edat de 16 a 20 anys ens han demanat que si podíem tornar a ficar discjòquei i bueno, hem vist que sí, que mira, l'important és que no surtin d'Hospitalet, que aquella nit es quedin, i si amb això tenim que guanyar que els nois se quedin fins a les 6 del matí a Hospitalet i no tinguin que anar a ningú lloc ni agafar el cotxe, doncs hem decidit tornar a fer discjòquei. En un principi no anàvem a fer-ho, però al final sí, el DJ el podem dir també, quin DJ serà. El DJ Òscar Sánchez. Ja va estar l'any passat i va agradar. I va petar, sí, va estar molt xulo. Sí. Molt bé. Doncs tant el ball, la gent que no hi vagi a sopar, el ball i el DJ... Poden anar a partir de les 12:15. L'entrada és lliure, diguéssim. Sí, és gratuït. És gratuït. Perquè hi ha un menú infantil, també. També. A partir no, fins quina edat és el menú infantil? Bueno, vam fixar fins als 18 anys. Menú infantil fins als 18 anys? Sí, no? 18. No me'n recordo ara. O 16, sí, no, 16 anys, perdona. Ui, mon fill, li dic jo, un menú infantil. Clar, és un menú que potser hi ha gent que li agrada més el menú infantil, però és poca quantitat també, perquè és infantil. Està pensat, però bueno, què hi ha de menú infantil? Tenim croquetes casolanes i mini montaditos variats d'embotits, sí? Escalope de pollastre amb guarnició i de postre tenen copa de gelat i la garlanda típica del Penedès, amb els torronets. També, molt bé, pels joves. Els joves puja, el menú infantil quan puja? Són 25 euros, amb beguda també inclosa i refrescos. Vale, doncs... I el raïm. I el raïm, claro, el raïm de la Sora no pot faltar. Doncs tot això, fins quin dia es poden apuntar? Fins al 27 de desembre, però són places limitades. Ah, quantes places? Bueno, més o menys entre 200, màxim 250, i ja portem bastants venuts. Màxim 250 perquè no hi ha més lloc, claro. No, perquè clar, tenim que tindre quasi meitat de la pista per la cuina, perquè molta elaboració serà allí, aquesta és una de les raons que ens van donar per a fer-ho, que no és que vinguin i ho portin de l'empresa, venen aquí, elaboren i necessiten molt lloc. L'altre quart de pista és per a la sala del menjador i l'altre per al ball. Ja. I llavors, clar, ens queda reduït. Un espai limitat. Més la barra de bar, més l'escenari que queda del discjòquei, i ens queda, per això vam fer aquest any places limitades, perquè si no se'ns marxava. Queda el que queda, no? Queda el que queda. Queda el que queda. 250 places. Com a màxim. Com a màxim. Teniu venudes? Ara portem més o menys uns 90. Que Déu-n'hi-do, fa una setmaneta que estan a la venda i ja portem... Gairebé la meitat. Sí. Per tant, si teníeu pensat anar a la festa de Cap d'Any, al sopar i a la festa d'aquí de l'Hospitalet de l'Infant, us doneu una mica de preseta. Sí. La gent que vulgui anar junta... No hi ha problema, a l'oficina de turisme tenim unes llistes? Unes llistes i cadascú diu la taula on vol anar. Vale, que digui jo vull a la taula tal i llavors... I aniran tots junts, sí, cap problema. Sense cap problema. Vale. Doncs això el Cap d'Any de l'Hospitalet. Sí, i després quan has dit l'entrada a les 12:15, hi ha gent que ens ho comunica per Facebook, això, que no hi ha cap problema de que si la gent no ve a sopar i vol vindre allí i tindrà una bosseta de raïm i una copeta de cava i podrà celebrar-ho amb nosaltres també. O sigui que si algú està a casa sol a les 12:15 i es vol apropar allí, amb nosaltres ho podrà celebrar al fi d'any. Molt bé, Sí, perquè hi ha gent que perquè sigui no va a sopar o no vol anar a sopar. Ens han vingut alguna vegada alguns estrangers, que són diferents estrangers, són dos parelles, ens venen allí a les 12:15 i nosaltres cap problema. I passen el Cap d'Any. O sigui, l'entrada gratuïta es fica del ball per a ficar que començarà el ball. Però si estan a casa solets, no cap problema, tindran la seva copeta de cava i els 12 grans de raïm. O sigui, teniu raïm teniu així de retent, no? Per si un cas, no passa res. I després les 12 campanades, com es fan i qui les fa? Jo és que sempre he celebrat a casa, llavors no he vist mai el sopar. Ho fem en directe amb la pantalla de l'orquestra, una orquestra espectacular. Qui no l'hagi vist, aquí no havia vingut mai, la nova era, són de per Navarra, i amb la pantalla d'ells fiquem les campanades de TV3, en directe. Sí. En directe van tota la pantalla, es veu TV3 i allí celebrem. O sigui que el gong nostre no. Ho feu, ho connecteu amb amb TV3 directament. Amb TV3 directament, per lo que pugui passar, no? Sí, després també tenim un pendrive
per si a cas poguessi passar alguna d'internet o qualsevol cosa que ens ha passat alguna vegada, vale? amb un rellotge, en plan B, amb un rellotge, perquè donguessi les 12 campanades. Vale, molt bé, o sigui, sense campanades no et quedaràs, m'agrada que en marxi fins i tot internet. I després de l'orquestra, què em volies dir? Després de l'orquestra... No, l'orquestra diu que és que qui no l'ha vist, per aquí no hi ha vingut mai. Que no hi hagi vingut mai, l'orquestra és una orquestra molt divertida, és Nueva Era, de les bones orquestres, hem treballat molt perquè vinguessi aquesta orquestra, la veritat que... Sí? Sí. Però què fa? Es canvien molts, són molts, com? Bueno, són bastants, són quasi 20 persones, i bueno, el que busquem i d'això s'ha adaptat ja la gent, és una orquestra espectacle, no? És... pues que igual se canvien 20 vegades o 30 vegades de modelets, que això agrada molt. Tenen una primera part. Agrada molt. Tenen una primera part molt balladora, de 2 hores, i després farem un descans, i després la segona part més el que vam ficar, no? Nueva Era versions que són per al públic més jove. Molt bé, molt bé. Sí. O sigui que no hi ha excusa per no sortir a aquesta festa de Cap d'Any, d'aquí de l'Hospitalet. Dius tu, ha costat molt, perquè costa molt arribar a conclusions per fer una festa d'aquest tipus? Bueno, costa decidir, bueno, sobretot el càtering, que ens va costar molt, decidir-nos quins plats, quin d'això, que la gent poguessi dir, ostres, portem diversos anys fent-ho seguits, però l'orquestra, l'únic problema és que les orquestres a fi d'any pugen moltíssim. De diners, claro. Pugen moltíssim, orquestres que estan que igual en Sant Joan o en Sant Pere valen... Ara ens pugen el doble, clar, i dius, tens que buscar... Si valen 10, demanen 20. Exactament, i tens que buscar algo que dius, ostres, l'orquestra que sigui, aquesta orquestra, al final, dintre del preu-qualitat, la veritat que... Sí? Sí. En quant al sopar, el servei de cambrers i tot això, ho porten des del mateix càtering? Sí, el mateix càtering. Ho porta tothom, tot? Tot. Vale, o sigui que també està assegurat el servei, sense cap problema. Sense cap problema. Lo dels plats, escollir els plats que heu escollit per aquest sopar, ha sigut complicat després de provar, perquè clar, tu proves i clar, però proves una vegada que ja escolleixes. Te passen propostes i entre la comissió de festes anem votant. Vale, més o menys, clar, no el que t'agrada a tu, sinó el que veus que més pot agradar a la gent. De cara al Cap d'Any, a més, que sigui una mica que llueixi, perquè clar, un entrepà quasi que al Cap d'Any no pega, no? Llavors, els que més vots se van emportar va ser aquest? Va ser aquest, el menú que hem escollit. Vale, doncs esperem que tothom, de la veritat és que té una pinta, sí. d'escoltar-ho té una pinta genial, per tant jo crec que això triomfarà com la Coca-Cola. Esperem, sí. Doncs us agradaria afegir alguna cosa abans de marxar, que ens queden uns minuts encara? No ho portàvem preparat, però suposo que ja no ens tornarem a trobar. La pròxima festa és lo dels Reis, que bueno, ho farem com cada any, l'arribada serà al port, o sigui que, bueno... Serà al port? Sí, farem un flyer expressament sol dels Reis i ja està. Quan arribin al port també faran un parlament al port? No, ja fa anys que no. Quan arriben al port, fem una mica de rua hasta l'església, a l'església adoren sa majestat, els Reis adoren el nen Jesús a l'església i d'allí marxem cap al pavelló. I allà al pavelló els Reis comencen a donar els regals a qui s'ha portat bé, els nens que s'han portat bé, per les cartes, algun regal li donen allà al pavelló. Molt bé, o sigui que... Sí, allí farà el discurs el rei mag, algun dels Reis Mags, i l'alcalde fa el discurs. Jo sempre m'he preguntat, els Reis quan porten els paquets perquè els tingueu ja preparats? Els han de portar una mica abans, els porten els pajes, una mica abans, no? Sí, això ho informem com cada any, via xarxes socials, ho informarem i tot, perquè tenim que quedar amb ells també. Ja es donarem informació, però el que és molt important és que es portin bé els nens. Sí, sobretot això. Això és molt important, que quan omplin les cartes ho posin ben clar que volen, i que també demanin alguna cosa pel papa i per la mama. També. Ja que esteu, doncs demaneu alguna cosa per tots. I que els Reis vindran per mar, una vegada més, perquè nosaltres tenim port, i venen per aquí, i llavors el que faran és molt feliços els més petits de casa. Què més? Això, jo t'ho volia dir, insistir que es donguin pressa, no?, si volen. Sí, més que res perquè són places limitades, i ja portem unes quantes, a veure, que s'acabi d'animar la gent.
Sí, estem segurs que sí. És que falta... Omplirem segur, sí. Seguríssim, falta pràcticament un mes. Sí. Això, més que res, és també per reconèixer la feina que feu vosaltres. Tu com a tècnica de festes, però vosaltres, com a comissió de festes, doncs també, tota la tasca que feu per acabar i fer una nit de Cap d'Any, que no molts municipis tenen la sort de poder celebrar-lo al seu poble sense agafar un cotxe i tenir doncs, un servei de qualitat, el ball, el reball, si volen, fer una mica de tot, no? Sí. Doncs que s'animin. Doncs Dani Candela, moltíssimes gràcies, i ja sabeu, han de fer l'ingrés, està als flyers, o també ho teniu al Facebook o al... Sí, bueno, està al Facebook, a la pàgina web de l'Ajuntament també. També, teniu el número de compte per si voleu fer l'ingrés, i després han d'anar amb el comprovant a l'oficina de turisme i llavors se li donarà el tíquet d'entrada. El tíquet, doncs, el trasllada. Dani, moltes gràcies. A tu, Estrella. Que passeu molt bones festes, perquè ja no ens veurem fins l'any que ve. I a tots Marc els oients. Hernández, moltíssimes gràcies per estar aquí. Que sigui tot un èxit, que estem segurs. Esperem que sí. I parlem l'any que ve. Molt bé. Vale? Gràcies. Gràcies.